Hola, soc en Joan Carles, dinamitzador dels parcs de salut i itineraris saludables de DIP Salut. Avui farem una sessió amb diferents elements que podem trobar per casa per poder fer aquestes dinàmiques d'avui. En els diferents elements que farem servir, cadascú pot ser substituït per alguns dels que us ensenyo ara aquí. Per exemple, per fer tema de pes, podem agafar un tetabric de diferents mides, si voleu fer una mica més de pes o menys, poden ser amb arròs, poden ser amb pasta, o pot ser també unes ampolles d'aigua. Són per fer exercicis, d'aquesta mena, treball de bíceps, etc. D'acord? Per tant, d'aquests que tenim aquí, agafeu tots els que vulgueu, ja siguin tetabrics, o ja siguin pastes, o ja siguin aigües. D'acord? Per tant, per fer dinàmiques d'aquí, amb això. Aquests sí que són imprescindibles només amb aquests. O taronges, o pomes, per poder fer treballs de dinàmiques de les munyeques i els canells i treballar aquí. Aquest pot ser un o l'altre. Podeu fer servir una galleda amb poc pes per poder treballar aquí un exercici així, o si teniu una ampolla. Aquesta és molt gran, que és de 8 litros, pot ser de 5, no li poseu tanta quantitat, poseu-li menys per poder treballar bé l'exercici que vulgueu fer avui. Aquesta part d'aquí podeu fer amb un d'aquests elements, o podeu fer servir un cinturó per fer treballs d'aquest tipus de dinàmiques, també podeu fer servir un pal d'escombra per poder treballar amunt i avall, o després també podem fer servir la part del coixí per fer diferents exercicis i treballar, o també podeu agafar, si no teniu, agafeu un jersei, el doblegueu, el poseu pel mig, doneu un parell de voltes, i després el que feu és un nus, d'acord? I ja teniu un altre per poder treballar. Ok, també tenim aquí per poder treballar, per fer diferents elements. D'aquests d'aquí, el que us vagi més bé, el que tingueu més a mà, el que podeu treballar. D'aquests, un o l'altre. De tots aquests, un sol. I d'aquests també. Unes pomes, unes taronges i una cadira. A la cadira farem exercicis per poder treballar des de dalt o també des d'aquí sentats. D'acord? Per tant, aneu a buscar els elements que pugueu trobar per casa per poder fer els exercicis de la dinàmica d'avui. 1, 2, 3, 4 i 5. Fins ara. Què tal? Com esteu? Ja tornem a estar aquí. Heu pogut agafar tots els elements que teniu per casa, reciclats. Jo m'he quedat amb alguns, els altres els he descartat, però una mica de tot perquè pugueu treballar. Important, avui treballarem amb una mica de pes. Per què fem servir el pes? El pes el fem servir per reforçar, per posar fort els nostres músculs, per evitar lesions, per tenir un cos més adaptat i per tenir les possibilitats de poder treballar més bé cada vegada que fem sessions diferents. Important avui a l'hora de treballar, vigilar molt les postures i sobretot treballar amb un ritme que ens interessi. Penseu que, per exemple, hem agafat elements d'aquí que poden tenir quilo, poden tenir mig, podeu agafar ampolles una mica més grans de litre i mig, etc. D'acord? Per tant, la intensitat l'hem de posar, depèn de la càrrega que hi voleu posar cadascun de vosaltres. Què treballarem al principi? Què farem? O el bastó, el pal, d'escombra de fregoneria o el cinturó. D'acord? Vinga, va. Comencem amb aquest d'aquí, l'agafem, una mà de cantó i començarem a fer una mica de rotació enrere per treballar els ombros i endavant. Va, ja estem aquí en marxa. Vinga, braços extensius en aquesta posició i començarem un cantó i en farem 30. Vinga, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Recordeu que dintre les sessions sempre tindrem una miqueta d'aigua per poder-nos refrescar i poder-nos hidratar. D'acord? Esquena sempre recta, aquestes postures de treball, un cantó i l'altre. Molt bé. Perfecte. Vinga, va. Un parell més. 3. Va. 1. Perfecte. Descansem. Ok. Una altra dinàmica. Anem a pujar braços a dalt i a baix. Mirant endavant, esquena recta, una mica flexió, i anem als dos. Vinga, 1,
2, 3. Recordeu agafar aire, inhalar i expirar. Vinga. Molt bé. Agafem i traiem. Agafem i traiem. Molt bé, aquesta dinàmica. Vinga, braços amunt per aquest treball. Molt bé. D'acord. Vinga. 4 més, va. 1, 2, 3 i 4. Perfecte, vosaltres podeu seguir igual amb el pal, però jo el canvio perquè aquí, si algú agafa un cinturó, vegi que podem seguir fent els mateixos exercicis amb un cinturó, el que hem fet aquest d'aquí o el que hem fet al de dalt, d'acord? Molt bé, braços aquí, extensius, i el que farem és una mà dalt, l'altra baix. Vinga, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... El que té el cinturó és que com que l'has d'estirar amb les dues extremitats, treballes una mica més inclús que amb el bastó, perquè quedi totalment extensiu. Si algú ha fet servir un coixí, també pot girar un amunt i un avall. Igual. D'acord? Vinga, anem acabant. 4, 3, 2, 1. Perfecte. Ok, vinga, descansem una miqueta. Hem de fer una altra. Igual aquí, i el que farem és cap al pit i a fora. Vinga, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Molt bé. Anem a 16, 17, 18. Una miqueta més, que fem aire. Molt bé. Aguantant aquests braços aquí, estirant el cinturó cap a fora, o el pal que tingueu també. Extensió de braços. 4, 3, 2, 1. Perfecte. Ok, ja tenim braços. Molt bé. Vinga, es congestionar una mica. Abans de seguir, agafarem les taronges, farem una mica de treball amb els peus. Ens podem seure o el podem fer drets, d'acord? Avui el faré sentat. L'esquena recta, el cul una mica endavant, aquí, i treballem una mica les músiques, d'acord? A les mans mirant cap amunt i el que farem és, amb les dues alhora, fer rotació dels dits. Vinga, anar rotant, endavant, enrere, colzes aquí, enganxats, angle de 90 graus, anar treballant. Vinga, aquests dits. Fora la trosi. Fiqueu-li brillo. Aquests dits. Pim-pam, pim-pam. Molt bé. Farem uns 20-30 segons. Va. Molt bé. Sobretot aquesta esquena. Que toquin tots els dits. El petit, el gran, mig, vinga, que rodi. Així. Molt bé. Va, descansem una mica. Ok. Les agafem i farem rotació de muñeca. Vinga, rotació. Aquí. Recordeu que aquest, també si voleu, el podeu fer drets. Podem posar aquí, cols enganxats, 90 graus, i treballem aquí. D'acord? Ok? Vinga. Ja que hem posat la cadira, podem treballar igualment aquí. Així. Molt bé. Vinga, que ens en quedarà un altre d'aquests. Rotació. Vinga. Girem. Obrir i tancar. Vinga. Obrir i tancar. Així. Molt bé. Va. Treballem. Aquí.
Perfecte. Vinga, en quedaran dos més de diferents. El primer és colzes igual, esquena recta, estem aquí, i el que farem és obrir i tancar. D'acord? Vinga, va. Molt bé. No cal que obriu molt aquí, perquè si no se'ns semblen els colzes, sinó aquí, i simplement allà on us vagi bé. Mirant endavant i treballem aquí. Molt bé. Perfecte. Aquest serà l'últim d'aquestes dinàmiques i ara farem després, abans de canviar de material, treballarem una mica els reflexes i la coordinació. Que després ens fem grans i ens costa molt treure'ns la roba, posar-nos la roba. Vinga, dos més, un, dos, tres, quatre, cinc. Perfecte. Vinga, anem a fer una mica de coordinació. Vigileu amb la fruita, que si va per terra després es pot fer malbé. Va. Començarem a poc. La mà mirant amunt i anirem tirant. Els dits van rodant. Vinga, amb una sola mà. Així. Coordinació. Parece fàcil, però no ho és. L'altra mà. Vinga, els dits. Molt bé. Coordinació. Reflexes. Amunt. Avall. Amunt. Avall. Vinga, anem escalfant això. Anem coordinant-nos. Va. Ja ho sabeu, ja ho coneixeu, que comencem sempre suau i després la cosa sempre va complicant. Un i l'altre. Un, l'altre. Un, l'altre. Un, l'altre. Un, l'altre. Un, l'altre. Vinga, quan ho tinguem això llest, no tenim feina, segur que ens contacten al sector. Vinga, aquí, coordinació. Reflexes. Va, per acabar. A l'hora. Ahí, vinga, va. Us estic veient, que no caigui ni una. Vinga, a dalt, avall, a dalt, avall, a dalt, avall. Ui, molt bé. Aquí, vinga, aquest treball. Molt bé. Perfecte. Va, drets, vinga. Molt bé. Canviem. Després d'haver fet braços i munyeques més enllà, el que treballarem després és amb la cadira i amb els exercicis que farem per acabar també amb el pes que tenim aquí. Deixem aquí, descansem una mica, agafem aire i seguim la segona part. Fins ara. Vinga, som-hi. Seguim la sessió. Anem a fer un exercici de rem amb una mica de pes. Recordeu que podeu fer o amb una galleda i posar-hi aquí els litros que vulgueu per fer el pes més adequat per cadascú, o amb una ampolla aquí i tindrem les cames una mica obertes, no molt, flexionades, aquí, així, i sobretot l'esquena recta. Agafem aquí i pugem cap amunt. Vinga, aquesta esquena, les cames aquí rectes, el rem cap amunt. Va. Així. Suposo que us heu hidratat una mica, jo ho he fet, i seguim. Vinga. Aquest rem, ben treballat. Aquí. Vinga. Les respiracions, Molt bé. Molt bé. Amb aquest tipus de pes també es poden treballar diferents exercicis. Però avui volem treballar el rem. Aquests ombros, l'esquena, reforçar-la bé. Vinga. Va, fem 5 més. 4, 3, 2, 1, i ja ho tenim. Molt bé. Perfecte. Vinga, seguim una mica amb el rem. Va, agafem 2 quilos aquí, treballem així, cames una mica obertes, flexionar l'esquena i obrim. Vinga. Molt bé. Aquí mig. Fins aquesta alçada, no ens cal més. Vinga. Esquena. Aquí. Agafem aire. Molt bé. Va, aquests braços. Vinga. Molt bé. Aquest treball. Aquesta esquena, ombros, sobretot l'estómac planer. No tragueu la panxa cap a fora. Hem de treballar el core, que és aquesta part central, on tenim les abdominals. Aquí, vinga. Esquena ben reforçada. Molt bé.
5 més. Va, aguantem aquí. 5, 4, 3, 2, 1. Vale, escola avall. Perfecte. Va, canvio una mica de pes. Una mica menys i treballarem els tríceps. Els colzes sobretot tancats, Anem aquí dalt, posem els dos aquí darrere. Val? Vinga, anem amunt. Va, aquí. Els dos a fora. Molt bé. Vinga. Així. Va. Igual. L'estómac sempre cap a dins. Treballem, que quedi pla. És important tenir les abdominals i el core dur, fort. No per estar catxes i ser molt maco i així, sinó per estar fort. Vinga, cap a dintre. El melic cap a dins. Així. Ens aguanta tota l'estabilitat del cos. Vinga, aguantem una mica, que crema. Vamos, controlem les respiracions. Va, el ritme que us vagi bé. Ja veieu que jo he agafat menys pes, perquè és un treball que si no estem acostumats a fer, aquest del tríceps, aquí, molt bé. Va, ja estem a 5, 4, 3, 2, 1, perfecte. Recordeu que aquests exercicis són per treballar el cos, enfortir-lo, resistència, força. Per exemple, ens posem i ens traiem la roba. Important, tots aquests exercicis ho vam fent gran, per treure-nos plans de roba, per posar-nos les sabates. És uns exercicis que ens ajudaran molt. Un cop hem passat d'aquí, ja anem acabant la sessió i agafarem la cadira. Hidratar-se una miqueta i treballar també. Començarem a darrere. Ens posem a darrere la cadira. Vinga, va, tots aquí que fem una cadira estable, que pugueu treballar bé. Treballarem els glutis. Anirem primer als laterals, per treballar el gluti mig, que és el que treballarem aquí. Poseu així. Jo ho posaré de cantó perquè veieu com treballo bé. Puc fer servir la cama. D'acord? Vinga, comencem a la dreta i farem 5 laterals aquí. 3, 4, 5. Descansem. Fins a l'esquerra. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Vinga, aquests glúteos. Aquí. Tothom per estar en forma, molt macos, però són importantíssims per la gent del dia a dia, les cames fortes i també sobretot la gent que corre, ragues i així. Els glúteos és la part més important per la rotació, per poder córrer bé. Les cames ben alineades cap a dintre. Vinga, farem 2 més. 1 i 2. Perfecte. Ok, molt bé. Va, anem bé. Vinga, aquests glúteos aquí mitjans. Em tiraré una mica més endavant, que veieu. I la cama ara anirà a darrere, patada a darrere. D'acord? I farem igual. La mateixa freqüència. 5 i canvi de cama. Vinga. 5 i canvi de cama. Vinga, ben estirat aquesta cama. 5, amunt. Veieu que la posició una mica inclinada ens ajuda a treballar més bé la cama que pugi cap amunt. No diguem que fussa tant. Sí, molt bé. Molt bé. Ok. Per acabar aquest, el que farem és posar la cama una mica enrere i fer rotació, fer un cercle. 4 i 5. I ara va. Vinga. Rotació. De moment és exterior, 4 i 5. Molt bé. I vinga, més glúteos. Anem l'altre. Ara farem interior i exterior. Ell amunt, doncs ara l'altre. Vinga. Fora. Al revés. Molt bé. Vinga. Cap a fora. 4 i 5. Vinga, cap a fora. 4, 5. Vale. Ok. Vinga, utilitzarem la cadira per percentatge. Un cop aquí. Vinga, ens assentem a la cadira.
Fem un parell d'exercicis aquí, l'esquena ben apoyada, les mans al cantó perquè ens aguantin i no fem mal aquí, a l'esquena, i aixecarem alternativament una cama i l'altra, d'acord? Sempre en posició del peu, en posició flex, d'acord? Vinga, anem a fer 30 de cada cama. 1, 2, 3, 4... Vinga, no per estar sentats vol dir que treballem menys, Aquestes cames amunt. Així, molt bé. Jo dic l'esquena recta, els braços aquí, les mans al cantó, que ho posin bé, una posició còmoda i treballar cames. Anem acabant la sessió. Treballant una miqueta totes les parts del cos. Vinga, aquestes cames amunt. Veieu el meu peu, posició flex. Ensenyem la sola. Així. Arreglim les cames, el cos quiet. Perfecte. Vinga, hem dit 30 de cada cama. El que es descompti, poso la llibreta i apunto. Podeu fer més intensitat, més ràpid, o el ritme que us vagi més curt. Va, vinga, farem 10 finals. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Bé, som baix. Vinga, anem a acabar. El que diré, les dues alhora. Aixecarem les dues alhora en el seu moment. Les mans aquí al cantó per ajudar-nos una mica. 1, d'acord? Posa-les aquí davant, que et quedin recte. 1, 2, 3, 4, va, que farem 30. 5, 6, 7, 8, 9. Si toquen a terra es pot fer igualment. 11, 12, 13. Si no, així. 17, 18. Vinga, aquests passos que veig. 19, 20, 21. Va! Vinga, aquestes cames ben fortes. Ajudin a pujar, a baixar escales, a moure'ns. Va, que només ens quedarà un treball més de les cames i ja ho tindrem, això. Va, aguantem aquí. 3, 2, la panxa cap endintre. 1, aquí dalt aguantem i baixem a poc a poc. Vale, molt bé. Vinga, ja tenim els dos que volíem fer sentats en la cadira. Per acabar, podem fer servir els tapets que teníem aquí d'arròs, els posarem i farem una petita línia. I farem un treball de cames, introduint una mica de canta. Podeu posar així o posar una mica més amunt. Jo, perquè la gent no caigui i no tingui lesions així, ho poso baixet per poder treballar bé, d'acord? També es pot fer més amunt per poder treballar més amunt i més ràpid per posar més intensitat i que pugi el canvi, d'acord? Nosaltres el posarem en una línia així, per les lesions i treballar en el ritme que ens vagi bé. Som-hi? Comencem? Vinga, anem a fer. 1, 2, molt bé. Vinga, anar aixecant peu. Aquí. Vamos. Aquest treball. Ja anem acabant. Aquí. Molt bé. Amunt. Mirem endavant. Ok. També podem treballar i baixar una mica. Baixar una mica. Va. Més ritme. Pujar més. I ja, aquests també acabes. Vinga. Per acabar, farem una mica endavant, d'acord? 1, 2, vinga, encara que no tingueu tros, aixequen aquí i enrere. Molt bé. Així, perfecte, endavant i enrere. Va. Cantó, cantó. Porta enrere. Hola, vinga. Així, molt bé. Una miqueta més. Vale. Vinga, acabem. 3, 2, 1. Aquí. Perfecte. Per acabar, els girarem. De cames. Recordeu hidratar-nos, beure, refrescar-se i agafar-nos. I això que tan simple és com fer 1, 2, 3, 4 amb un ritme, endavant i enrere, 1, 2, 3, 4. D'acord? Vale, preparats aquí. Vinga. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Aixecant aquí. Vinga, les cames. Baixem, per no tenir
et surt de caure, a poc a poc, sempre davant primer un. Paro, perquè ara començaré amb l'esquerra. 1, 2, 3. Aquí. Molt bé. Canviem. Ritme. Va, una miqueta. Acabem 5, 4, 3, 2, 1. Ok. Perfecte. Val. Acabem amb el material aquí, recollim, el preguem del mig, vigileu. I no deixar les coses del mig per treballar còmodes, ens hi agradarem. Bueno, com ha anat això? Bé? Sempre anem relaxant i anem baixant una mica la sessió. Vull treballar una mica de lumbars abans de fer la part final. Posarem el cul ben posat, esquena recta i farem una mica de rotació per un sentit. D'acord? Vinga, endavant, enrere, aquesta cadera, les lumbars. Treballem. Jo faig un sentit ara, sempre vaig en la mateixa direcció. Així, veieu com els ombros estan rectes a l'esquena, lumbars, val. Bé. I ara farem, canviem de sentit. Vinga. Aquestes lumbars, aquí. Maria, Lluís, Josep, Carme, vinga, treballem més. Aquí, us veig. Va. Tothom que veniu en els parcs i les dinamitzacions, i els que esteu a casa ara confinats, motivació, i no sé així, ens animem. Vinga, val, per acabar farem endavant i endarrere. Aquesta lumbar, així, treballem el core, abdominal, així, endavant, enrere. Aquí, una posició còmoda, molt bé. Una abraçada a tothom, espero que us hagi agradat la sessió, que hagueu pogut desconnectar una miqueta però en forma, i per acabar farem una miqueta de relaxació, que sempre ens agrada, per descongestionar una mica i acabar rebaixant. Deixem anar, fem respiracions, vinga, fem aire. Fem una mica de flexió, agafem al mig i aixecarem el món. Fem aire, el traiem per la boca. Una altra. I deixarem una miqueta a baix. Baixa aquí, deixarem anar. Ja sabeu que les sessions sempre ha de tenir una mica de part d'escalfament i d'estiraments finals per treballar. Una abraçada a tothom, cuideu-vos molt i fins a la propera.